Bona tarda a tothom. Soc la Beva Jorba, membre de l'equip tècnic de Sostre Cívic i he acompanyat, conjuntament amb el Llabel, les sòcies de la Xicoira durant el procés de promoció i obres de l'edifici que avui inaugurem. Llavors, vull donar la benvinguda i agrair la vostra presència al molt honorable president de la Generalitat, senyor Pere Aragonès, al senyor Joan Borràs, delegat territorial de la Generalitat, al senyor Enric Vinaixa, secretari de Treball, a la senyora Marina Berasategui, secretària d'Habitatge, i a la senyora Vanessa Cervera, consellera delegada de l'Institut Català de Finances. També vull agrair a tots els membres del govern i la corporació municipal avui presents, encapçalats per l'alcalde, el senyor Jordi Parent, i el primer tinent d'alcalde, el senyor Marc Serrador. I a totes les entitats culturals i cooperatives d'Olesa de Montserrat, i també gràcies per descomptat a les sòcies i veïnes de la Xicoira, que ens han obert avui generosament les portes del que ja és casa seva per fer aquest acte. És també un goig ser avui aquí en motiu de la inauguració de la Xicoira, un projecte d'habitatge social promogut per la cooperativa sense ànim de lucre Sostre Cívic, que ha permès recuperar un edifici a mig construir que era propietat d'un fons immobiliari. Aquesta recuperació posa a disposició de la població 25 habitatges en règim de protecció oficial de lloguer a preu de cost i amb una gestió democràtica i participativa. Des de l'Ajuntament estem convençuts que els beneficis d'haver signat un conveni amb la cooperativa que ens permetrà tenir un ús preferencial en l'assignació dels habitatges per a aquells joves del nostre municipi que facin més de 2 anys que estan empadronats, i aquesta iniciativa permetrà als joves olesans poder accedir a un habitatge, potser el seu primer habitatge, d'una manera més justa i amb més garanties. Volem agrair a la cooperativa del Sostre Cívic la vostra determinació, el vostre compromís amb la justícia social i per fer que aquest projecte sigui a dia d'avui una realitat. Moltes gràcies. Gràcies, alcalde. A continuació, també volíem que en aquest acte hi fos present el sector i el moviment de l'economia social i solidària. Aquest projecte no hagués estat possible sense l'esforç de moltes cooperatives i iniciatives de l'economia social que treballen per un món més just a través d'una altra manera d'entendre l'economia, posant la vida i les persones al centre. És impossible citar-les a totes, però en representació de totes elles hem volgut que hi sigui present l'Associació de l'Economia Social de Catalunya i agraeixo al seu president, Guillem Llorenç, que ens vulgui dirigir unes paraules. Bon dia, bona tarda. Feu molt de goig. Dels molts espais que ens toca, o que em toca en aquest cas com a representant de l'economia social i del cooperativisme que em toca anar, aquests espais de l'habitatge són d'aquells que fan especial il·lusió, de veritat. I em fan especial il·lusió, valgui la redundància, per la il·lusió que despreneu totes vosaltres, no? I això crec que és una de les coses importants que tenen aquest tipus de projectes referents a l'habitatge. En general, l'economia social i el cooperativisme crec que fem projectes molt xulos, que són una manera diferent d'enfrontar-los, i sovint veiem això, no? Però clar, quan pensem, ostres, hem agafat l'esquelet del capitalisme, l'hem transformat en un habitatge ple d'il·lusió, de cares, de llum, de somriures i un projecte de vida, i a més públic, dona sentit a tota la feina que fem en el dia a entitats com la nostra, com la Confederació de Cooperatives, com l'ESCAT, com Sostre Cívic, etc. Per tant, faig el que no he fet, que és agrair per començar i saltar-me el protocol a les veïnes que ens deixen estar aquí, a Sostre Cívic per haver-nos convidat, a la feina ingent que fan entitats com la Federació de Cooperatives d'Habitatge, com la xarxa d'economia solidària, la XES, perquè tot això ho pugui passar. Fa falta molta feina darrere fons, i per descomptat agrair la presència del molt honorable president, de l'equip de govern, de l'ICF, del secretari, un company de moltes batalles i de moltes maneres de trencar les normes i com ho podem fer-ho. Per tant, m'agrada molt estar aquí, parlava de la il·lusió que transmeteu i això no té preu. Jo crec que hi ha dues coses més que l'habitatge cooperatiu té especial importància. Per una banda, que ens ajuda, quan parlem d'economia social, aquella gent que no l'ha sentit a parlar mai, no sap molt bé què és a vegades, no? Hi ha qui pensa en ONGs, hi ha qui pensa en coses molt estranyes. És veritat que a Catalunya tenim un tarannà associatiu de base, però
ens cal fer entendre a molta gent, de l'àmbit polític també, que l'economia social i solidària, que el cooperativisme com a motor de l'economia social i solidària són opcions econòmiques fiables, potents, eficients, com hem vist en aquest cas, que en 1 any i 9 mesos hem comprat un edifici, l'hem transformat, etc i estem aquí vivint i presentant amb la il·lusió de la que parlàvem. Per tant, ens ajuda l'habitatge a veure que més enllà de la paraula social i en un context molt difícil on el social washing és molt evident i molt fàcil, que puguem treure pit de què és ser social de veritat. I l'habitatge és una mostra i ens fa veure una realitat que el cooperativisme d'economia social afecta els del món agrari, l'emprenedoria col·lectiva a través de les empreses, el consum responsable i dintre d'aquest consum i per descomptat la necessitat d'un habitatge digne i per a tothom. I l'altra cosa que m'agrada molt d'aquest tipus d'actuacions és que tenim un punt més de capil·laritat del cooperativisme al territori. I això és cabdal, que noves persones s'assumin al moviment cooperatiu conceptualment, a l'economia social i sàpiguen de què va. I que un cop que estem aquí dintre començarem a veure, i abans ho explicaven, com la construcció d'aquest edifici l'ha fet una cooperativa, el disseny d'aquest edifici l'ha fet una cooperativa, l'aigua, per descomptat aquí, l'està gestionant una cooperativa, una bona mostra de com els serveis públics es poden gestionar de moltes maneres diferents. El cooperativisme és un exemple de gestió pública i comunitària que podem extrapolar a tot el país. Com podem tenir uns consums energètics cooperatius i com tenim una mostra de cooperativisme i d'economia amb una versió responsable i de base comunitària arreu del país i que a més tenim l'orgull de poder dir que quan amb la Confederació de Cooperatives hem anat arreu d'Europa amb un programa europeu a explicar i a compartir, som pioneres, som un país que té un tarannà cooperatiu que celebrarà l'any que ve el 125è aniversari, aprofito per fer l'espoiler, que farem moltes festes relacionades amb el 125è aniversari del cooperativisme i per tant ha de ser un orgull i un motiu de país treballar l'economia d'aquesta manera. Moltes felicitats, companyes, veïnes de la Xicoira. Visca la Catalunya cooperativa. Gràcies. Gràcies, Guillem. Sostre Cívic és una cooperativa amb més de 1.300 sòcies i ja en són més de 170 que viuen en un dels habitatges de la cooperativa. I ben aviat 400 més també hi viuran. Tot aquest esforç per defensar una altra manera d'accedir al dret a l'habitatge es fa dedicant-hi moltes hores de voluntariat i assemblees. Som ciutadania autoorganitzada per defensar un dret bàsic. En nom de totes elles, dono la paraula a la meva companya Eva Ortigosa, membre del Consell Rector de Sostre Cívic. Hola a tothom. Com bé deia la Beva, jo formo part del Consell Rector de Sostre Cívic i vaig incorporar-m'hi a l'estiu del 2021, al mes de juliol del 21, i a la primera reunió del primer Consell Rector on jo m'incorporava, amb un equip bastant nou, havíem de prendre una primera decisió, que era si compràvem l'edifici on estem ara celebrant aquesta festa. Un esquelet que havíem de construir en un temps rècord, un grup de sòcies que s'havia d'ampliar també en un temps rècord per poder tenir aquest capital social per començar a impulsar-ho. Jo tenia tremendos dubtes de que això pogués tirar endavant i aquí vull reconèixer l'empenta que va tenir un company, en Iabel, membre del Consell Rector, i que va ser una de les persones que més va creure que sí que podíem fer-ho, que això sí que podia tirar endavant, i juntament amb la Beva heu estat al capdavant d'això i heu fet possible amb molts altres suports que ara parlarem que això sigui una realitat a dia d'avui. Què ha passat en aquests 2 anys des d'aquell Consell Rector del juliol del 21? Hem recuperat un edifici que estava en desús des d'aquella bombolla immobiliària del 2008 i l'hem transformat en habitatge assequible, en habitatge allunyat de l'especulació, de protecció oficial i de gestió col·lectiva. Hem demostrat una vegada més, com ara comentava en Guillem, que des de l'economia social i solidària podem fer coses de gran envergadura, com és construir i rehabilitar un edifici d'aquestes característiques.
Aquí ha estat clau les col·laboracions i el suport de molts agents. El suport de la Generalitat de Catalunya i de l'Ajuntament d'Olesa, d'una banda amb el finançament de l'Institut Català de Finances, amb subvencions de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, el suport de la Direcció General de Cooperatives i aquest conveni amb l'Ajuntament d'Olesa, que també ha contribuït a l'assequibilitat i la possibilitat de tirar endavant tot això. Però la peça imprescindible també ha sigut, evidentment, el grup de persones sòcies que esteu vivint aquí i que des de ben inici veu entendre les particularitats i les dificultats que tenia un projecte d'aquest tipus. Enhorabona per el pas que heu fet i per iniciar aquest projecte de vida aquí. Em vull aturar un moment parlant del grup de sòcies per tenir un moment de record per companyes que ja no hi són, com la Concepció, que va estar als inicis del projecte, i en Juan, que ens ha deixat recentment i que malauradament no pot estar aquí. No vull deixar d'anomenar la resta de gens que han contribuït a que tot això sigui possible. D'una banda, la Constructiva, aquesta cooperativa gestora de la construcció, també de l'economia social i solidària, que ja s'ha demostrat que ha esdevingut una eina indispensable per Sostre Cívic per tirar endavant els projectes, a l'equip d'arquitectes, a l'Ateneu Cooperatiu o a la comunitat minera olesana, demostrant una vegada més que la intercooperació és imprescindible en projectes d'aquest tipus. I ja acabo fent una mirada a futur. La Xicoira i la resta de projectes que estem desenvolupant a Sostre Cívic, amb tots aquests projectes estem demostrant que podem ser un instrument més que vàlid per contribuir a una política pública forta d'habitatge al nostre país. Aquí hem recuperat sòl privat, també desenvolupem projectes en entorns rurals, incorporem criteris vinculats a la inclusió social, criteris mediambientals, polítiques de gènere i feminismes al voltant de l'habitatge. Jo crec que estem preparades per poder fer un salt d'escala i volem formar part de la solució per garantir el dret a l'habitatge amb totes vosaltres. Moltes gràcies. La majoria estem fugint de lloguers abusius als quals ningú posa fre. Per això apostem per la cessió d'ús i la propietat cooperativa. Però no només tenim motius econòmics, també relacionals, perquè sabem que viure significa conviure. I podríem dir que allò característic d'una cooperativa és una vida idíl·lica, en comú, on la solidaritat plena sorgeix de manera natural. Però no és cert. A una cooperativa d'habitatge sorgeixen també els mateixos problemes que tenim tothom. Hi ha incerteses sobre com viure, hi ha desacords sobre com conviure, hi ha, com no pot ser d'una altra manera, diferents formes de ser al món. El que és propi de l'edifici de la Xicoira és que nosaltres hem decidit superar aquests reptes en comú. Rebutgem un sistema capitalista que vol aïllar-nos a les nostres llars, que tinguem por de les veïnes i del demà. Hem decidit recuperar els vincles de comunitat veïnal que s'han trencat durant les darreres dècades. Hem decidit conèixer cada persona que es troba darrere de la porta, compartir els nostres anhels i pors, ajudar-nos mútuament per tenir una vida millor. Avui ens acompanyen treballadors de les institucions que han ajudat a fer-ho possible, i volem que siguin testimonis de que altra forma d'economia que posa la vida i la persona al centre és possible. Per tenir un futur que posi allò que tots tenim en comú al centre, és necessari el seu compromís. Que la Xicoira sigui una llar col·lectiva més, entre moltes que s'han de crear, perquè aquells que es troben a les institucions poden facilitar que recuperem allò que havíem perdut, els nostres vincles comunitaris mitjançant el dret a un habitatge digne. Bé, bona tarda. Bona tarda a tots. En primer lloc, a les veïnes i veïns de la Xicoira, gràcies per obrir-nos casa vostra. Després a Sostre Cívic, gràcies per donar no només el paraigües, sinó també ser el combustible, el motor d'aquest projecte. Evidentment, a totes les entitats de l'economia social i solidària que representen aquesta xarxa de fils invisibles, però que al final hi ha aquestes relacions que permeten que projectes com aquest puguin tirar endavant. I després també a les administracions, des de l'Ajuntament, que també ha col·laborat en aquest projecte,
i a les companyes i companys del govern que des de diferents àmbits hem contribuït a que pugui tirar endavant. Evidentment, des de l'àmbit d'habitatge, on també hi ha hagut una aportació, l'àmbit de l'economia social i un instrument important que tenim al nostre país, que és la banca pública, que és l'Institut Català de Finances. I aquest és un exemple molt clar, a part de tots els àmbits d'acció climàtica, totes les iniciatives que hi ha en marxa i els àmbits del govern que s'hi han compromès. Aquest és un molt bon exemple de com sumant ingredients de diversos àmbits i orientant cap a la voluntat transformadora el que és les polítiques públiques, podem fer canvis que no només siguin teòrics, filosòfics, polítics, d'orientació, que és important que hi hagin, sinó que es concreten en projectes concrets, en projectes tangibles, que es toquen, que es viuen, en definitiva. Segurament, en els infants i joves d'Olesa serà molt més fàcil, a partir d'avui, explicar la importància de l'economia social, perquè una cosa que tenen ells, que haurien de tenir garantit, que és una llar, també n'hi ha llar, doncs l'economia social i les cooperatives ofereixen la possibilitat de tenir aquesta llar. L'altre dia, en un debat al Parlament, m'explicava que hem de treure l'habitatge de la pura lògica del mercat si volem garantir drets. Això no vol dir expulsar algunes de les iniciatives econòmiques, fins i tot aquelles que tenen ànim de lucre, però vol dir fer un espai gran, protagonista, pautador, que marqui el mercat de l'habitatge per part de l'habitatge d'iniciativa pública, per part de l'habitatge d'iniciativa social i per part d'aquelles iniciatives que a l'hora d'oferir una llar no hi intervé l'ànim de lucre. I hem d'activar totes les tecles. Ens hem marcat un objectiu pels propers 3 anys, ambiciós, que és incorporar 10.000 habitatges al parc de lloguer assequible del nostre país. Ho farem, i ho farem amb una part, evidentment, d'habitatge que farem des de l'Incasòl, dels instruments que tenim des de fa molt de temps, però ho farem també amb companys de viatge, amb companyes de viatge, amb aliades, amb aliats, còmplices d'aquest camí, i en aquest cas les cooperatives d'habitatges de cessió d'ús són un dels còmplices per fer-ho possible. Una de les imatges que hem vist repetidament més en els paisatges del nostre país, després de l'esclat de la bombolla immobiliària, són aquests edificis mig abandonats, són aquests edificis a mig fer, que moltes vegades a darrere hi havia un excessiu ànim de lucre i especulatiu i que després s'han quedat allà i que formen part del paisatge urbà i que, com pot ser que tinguem aquests espais buits i hi hagi tantes necessitats per cobrir en l'àmbit de l'habitatge. I d'aquí s'ha passat a un espai ple de vida compartida i de vida on els amos de la seva pròpia vida són els veïns i veïnes, i crec que això és fonamental. Per tant, moltes felicitats. Estic convençut que aquest serà un exemple més, i evidentment tindrà molt d'impacte a Olesa i als municipis del voltant, però serà un exemple més d'aquesta nova manera, no només d'entendre l'habitatge, sinó també d'entendre la societat en què volem recuperar espais de vida col·lectiva, de vida per la gent i, en definitiva, que no ens ho marquin el mercat sempre i aquesta lògica que tants problemes ens ha portat. Per tant, moltes felicitats. El Govern de Catalunya és un aliat vostre, gràcies a la Isabel, que ens ha obert casa seva i li hem envaït 30 persones. Probablement és l'acte d'inauguració, deu ser segurament amb més persones per metre quadrat que jo havia vist. Però us ho vull agrair, que ens hagueu obert casa vostra i sapigueu que també les institucions que avui estem aquí presents, i per l'Ajuntament i també pel Govern de Catalunya, són casa vostra per tirar endavant tots els projectes per fer un país millor, un país més just i un país on totes les persones puguin desenvolupar el seu projecte de vida en llibertat, en plena llibertat, i això requereix aquest mínim de justícia social, d'oportunitats per tothom. Per tant, moltes felicitats i llarga vida a la Xicoira i al món cooperatiu de Catalunya. Gràcies.